Molins en Comú ha presentat a la Federació Obrera El futur dels treballs, un llibre que analitza els canvis que hi ha hagut en el mercat laboral en els darrers anys, així com les estratègies i polítiques que s'efectuen des de l'administració local. Pretén fer un estudi, una miqueta, de com evolucionarà el treball a partir d'avui o en el futur, i com es poden crear polítiques des del món local per afavorir la creació de llocs de treball que tinguin continuïtat i qualitat suficient per mantenir l'estat del benestar, per cohesionar la societat amb la que ens toca viure. Així han destacat que és fonamental que les administracions locals donin resposta i solucions a les noves necessitats i a les empreses, per exemple, generant més ocupació qualificada pels sectors econòmics que més creixen. Veiem que hi ha un dèficit en aquest sentit, des de l'Ajuntament no es fan prou polítiques, fan polítiques més aviat assistencials que no de contingut de futur. Val? I creiem que el que s'ha de treballar és en afavorir, crear condicions perquè es creïn llocs que realment tinguin continuïtat i no tanta precarietat. Alguns llocs de treball desapareixeran, alguns que són molt repetitius i molt pesats, però això no hauria de ser una mala notícia. Ans al contrari, ens alliberaria per fer d'altres coses o millorar la qualitat de la feina que fem ara. El problema és qui entra el benefici d'aquesta incorporació de les tecnologies de la informació. I el que estem veient és que cada vegada més hi ha llocs de treball més precaris i que a canvi hi ha gent que obté substanciosos beneficis d'aquesta incorporació de tecnologies i de la creixent desigualtat que hi ha en el mercat de treball. En definitiva, l'estudi permet reflexionar sobre una nova política econòmica local que ajudi a estructurar d'una manera més equitativa el mercat de treball.